L'1 de maig celebrem el Dia Internacional del Treball, un dia lligat indubtablement a la història del nostre partit. Els i les socialistes, en els més de 140 anys de la seva formació, hem encapçalat i encapçalem la lluita pels drets dels treballadors i treballadores. És innegable que grans avanços socials i en matèria de drets laborals han vingut de la mà de governs socialistes, com la pujada salarial, mínima interprofessional o l'equiparació dels permisos per naixement. Durant l'estat d'alarma hem apostat per la protecció de llocs de treball mitjançant ERTOs i ajudes directes a empreses i autònoms. Encara i tot, es queden molts reptes que abordar, com la precarietat i la temporalitat laboral, l'atur juvenil o l'escletxa salarial per raó de gènere. A més, volem unes pensions dignes i justes per assegurar l'estabilitat després de la jubilació. Estem convençudes que aquests reptes seran possibles amb treball de qualitat que doni estabilitat, més formació per professionalitzar les persones, treballs inclusius perquè totes i tots són vàlids per a treballar.